Aquí es veu la maqueta sota el quadre d'en Guastavino. Continuo aquí posant el que són els rajols, que en aquest cas són maonets, i els estic posant amb morter de ciment Portland, o sigui, una proporció del 2,5 per 1, o sigui, 2,5 de sorra i un de Portland. Amb l'obra que ha d'estar molt ben mullada, repeteixo, ben mulladeta, que llavors si surten dintre un cop estan mullats, surten molt humits, o sigui que surten borratxos, el que s'ha de fer és amb un drap assecar-los per poder anar agafant i perquè es puguin anar gastant, o sigui que el morter no tingui contacte amb el que és la humitat de l'aigua. Aquí ja està el cantó ja preparant-se i faig unes imatges del que és els costats, ja perquè la part lateral, la que fa de marc, ja està feta en tot el que és el perímetre de l'arc. Ara ja començo a fer el doblat. Ja estic fent la segona filera, ben mullat, com he dit abans, que sí que és molt important que ho estigui. Ara ja absorbirà de seguida l'aigua. Sempre és millor fer-ho en temps, i suposant que necessiti ja posar el totxo i no hagi absorbit l'aigua, que ja veig que ja està absorbida, només hi ha la peça de sobre que està una miqueta humida, però aquest sí. Ben posat el morter cap als costats del que és els totxos ja posats, o els rajols, allargant la peça amb molta precaució, així estirant amunt i avall, que és la manera que queda ben enganxat, o sigui que ben apretat el material, i al refregar-lo encara queda més ben agafat. Aquí anar recollint cada vegada la pasta, i el que sí també s'ha de tindre molta cura és anar tapant els foradets, és molt important, i passar-li així la paleta com he fet ara, queda el que és el ciment o el morter queda agafat, ben pres, i ja té un altre aspecte. Fixeu-vos que estic posant el palatí una miqueta així aixamfranat perquè quedi la pasta al costat, i al posar la peça és com sobresurt tot el morter. Ja es veuen el que són les lligades també, les lligades de la primera capa, és per si es vol continuar el que és l'arc, són les lligades que es deixen. Així sempre ben rejuntat. Ja tenim un cantó fet, la segona capa, i ara ja vaig per començar el que és la tercera. Llavors aquesta la posaré amb 45 graus, o sigui aquesta abans l'he posada dreta, la primera estava amb horitzontal i aquesta vertical, i ara aquesta la faig inclinada a 45 graus. Però primer el que faig és fer una miqueta de marc perquè es vegin les cares ben tallades. Al fer el marc, llavors els altres, al tallar-los a 45 graus, no queden mai sempre perfectes, i d'aquesta manera es veu bé. Així picar-lo amb el canto de la paleta, igual que es faria amb l'escala natural.
posant una miqueta de pasta sobre la peça existent. L'he girat perquè així ens podeu veure de la part d'aquí davant de la manera que queda. Així amb la punta de la paleta. I recollint-ho amb temps. Aquesta peça petita costa més de posar al ser tan estreteta perquè representa que és mig maó allargat de dalt baix. Però això em facilita molt llavors el posar les altres peces a 45 graus, com es podrà veure. I al posar el palatí així pla em dona la tirada de la filera. Bueno, ja torno a estar exposant que ja està la tercera filada posada, el que és el marc, i així es pot veure tot de frontis tal com quedarà acabada. Ara ja dic, ara hem d'anar per començar la tercera filera. I el que faig per fer-ho més perfecte és amb l'escaire, que ja em dona els 45 graus, em faig una ratlla i sempre queda més curiós. No és que tingui molta importància perquè representa que això no queda vist, però bueno, tampoc no costa bé fer-ho una miqueta, seguint una miqueta el que són els 45 graus de l'escaire. Com que tinc la ratlla feta, que encara es pot apreciar, llavors a baix em queda una peça petita, així ben recollit, perquè llavors s'asseca el morter i si s'asseca ja no, llavors ja costa molt més de poder-lo rascar, i són dues feines que tens que llavors si vas per posar-lo has de rascar, en canvi si ja ho deixes acabat ja és una altra cosa. Així és moure-la amunt i avall, igual que si fos a escala natural. Mirar que quedi la junta ben plena, al refregar-lo. Allargant-los bé i sempre procurant que estigui l'obra mullada perquè si no es nota, al moment d'agafar es nota al posar la pasta. Ara ja aniré també per posar les peces petites. Sempre hi ha algun retall que sobra i es pot aprofitar. Ja en tinc un tros més fet.
així amb molta cura. Ara ja he posat primer la peça, sempre deixava el hueco, però en aquest cas ja poso la peça i així l'altre és més fàcil. També sempre depèn de que ho tinguis a mà o no. Al posar el morter a sobre de la peça que hi ha posades va més bé, perquè llavors el refregar és com ho treu cap a fora. Però sempre s'ha de procurar que quedi una junta entre totxo i totxo, o entre maó i maó, que no es toquin sense haver-hi pasta pel mig, o sigui, que no es toquin els dos totxos. I dir totxos, que també es pot dir maons com rajoles, però en aquest cas són maons. Ja està la peça feta de l'altre cantó, i aquí ara falta pujar un tros, que ho aniré per fer-ho. El morter de Portland, en què no sigui de fraguat ràpid, trobem que sempre té la primera reacció que fragua ràpidament, però no és un fraguat fort, que tens temps de, si convé, d'afegir-hi aigua i ja la cosa torna a ser igual. Aquí també dono la sensació de que començo al revés, però no és al revés, és al revés de l'altre cantó, però és la mateixa mà, o sigui que ara quan s'ajuntin és la mateixa inclinació. Potser és una miqueta d'entendre, però és de l'altre cantó va així amunt. Ara jo aquí, per agafar els 45 graus, el que faig és agafar la tirada del que són els maons a la part de davant. Acabo de fer la peça de sobre i ja estarà. Ara això, com he dit abans, al donar la volta a aquesta línia, de l'altre cantó, aquesta punta que queda cap avall, l'altre cantó queda cap amunt, i així a dalt el tancament és perfecte. Ja està ben posat, apretadet, i aquí hi ha l'enfoque de la vora per veure com queda tot, per poder continuar un altre dia, si convé, passar-hi una filada més amb tot el vol o allargar el que és la maqueta. Ara aniré per treure el que és la peça del mig, el xindri, traient les falques, i llavors baixa de dalt, que passa que de vegades hi ha algunes rebaves i costa més de treure, però si no hi posés les falques encara costaria més. Ara ja bellugant-lo una miqueta, ja surt. En aquest cas s'ha de repassar una miqueta el que són les rebaves, ara ho estic comprovant-ho. Ja està la peça feta. Ara li donaré una volta que la pugueu veure també per cada cantó. Es poden apreciar bé tot el que abans hem tingut l'enfoque de la vora, el sistema de lligam d'haver fet també inclinada a 45 graus, i així ens trenca la junta de tot el que és la construcció.
aquí hi ha unes peces per enrajolar un altre moment a terra, i finalment la fotografia amb la maqueta a sota del retrato.